El cinema és una de les set arts. Acció! Encara que de vegades costa de creure. Tampoc la literatura no es queda enrere. Hi ha dies que et dona un disgust o t'ataca la melsa directament. Ara bé, entre una pel·lícula basada en un llibre i el llibre corresponent, tothom diu... Em va agradar més la novel·la. N'estem convençuts? És una veritat universal? Què hi ha avui per sopar? Cinema i literatura, la cosa aquella. La pel·lícula Pa Negre, guionada i dirigida per Agustí Villaronga, és en gran part l'adaptació de la novel·la Retrat d'un assassí d'ocells, d'Emili Teixidor. Tots dos expliquen el mateix, cadascú a la seva manera. Una novel·la que ens explica d'on venim, qui érem i, per tant, qui som. Què hi ha avui per sopar? La segona noia comptant per l'esquerra ja l'ha llegit.